arriben les dates més familiars de l'any i comencen les compres dels torrons artesans per compartir-los a les taules amb els més estimats com un dels postres principals. Alguns dels establiments del nostre municipi ho tenen tot a punt i ja arrenquen la venda, marcada per una varietat de torrons. Ens podem dividir en 4 o 5 grups. Un serien els de massapà, ja siguin massapà amb gema, massapà amb 3 xocolates o massapà amb nata nous, els de licor, després estan els encaixats de fruita, que siguin de plàtano, de mango, de mojito, coco, i després també tinc de diferents sabors i textures, com un que és de cruixent d'avellana, un altre que és de petaceta, després també tinc els tradicionals de caixa, que són els d'avellana o ametlla, amb xocolata negra i xocolata en llet. Doncs mira, aquí els torrons que elaborem nosaltres són tres tipus. Un és el clàssic de xocolata i avellana, un és una versió d'un bombó, una ganache típica, però amb un puntet de sal, i després fem un altre també que és un dels clàssics, que és el que porta crema, és una versió del massapà, de la crema catalana, amb nous, i després va cremadet i, bueno, en fi, és xulo, és bo. Hi ha molts sabors per escollir, però tot i així, sempre hi ha algun preferit, que és el més venut. Pues el de massapà amb gema, l'estrella, i després sempre ara el cruixent d'avellana, i algun de licor i aquell de fruits secs. El més venut, sorprenentment, és el salat, perquè suposo que el puntet aquest de sal doncs, fa que destaqui una mica. Des del forn i pastisseria de Zumbila han volgut innovar un any més i com a novetat han creat el torró de plàtan. Vam aprofitar l'ocasió per conèixer l'elaboració dels torrons més especials, ja que hi ha molta feina darrere a la cuina que no es mostra. Ens hi fiquem, perquè tingueu una idea, més o menys ens hi fiquem el mes d'octubre, aproximadament, quan ja surt la nova collita dels fruits secs, i aquest any hem pogut arribar doncs, al voltant d'unes 1.000 barres de torrons. El que vaig començar dels primers afers van ser aquests de fruits secs, que consisteix en desfer el xocolate, barrejar amb braliner i amb el fruit sec torrat. Això ho desfas, ho temperes a uns 20 i pico graus, ho fiques en una caixa a premsar, i quan està una mica gelat pots tallar i et quedarà barra així. Nosaltres li diem bombó salat perquè en realitat és una pasta d'una ganache, no? Que és, al final és una mica de mantega, una mica de crema de llet i xocolata. Val? En aquest cas treballem una xocolata blanca i una xocolata en llet. Sí? A partir d'aquí fiquem una mica de praliné d'ametlla. El praliné no és res més que una pasta amb el fruit sec i sucre. Això molt treballat, molt treballat, molt treballat, fins que pràcticament es converteix en un oli, en una grassa. No? I ja està, i llavors aquí porta un puntet de sal, una mica de vainilla, i ja està. Muntem amb unes caixes, diguéssim, unes mesures universals, és la barra de torró típica catalana. Ara ens toca la nostra part i anar a comprar una d'aquestes delícies tradicionals per acompanyar aquestes dates tan boniques i familiars de l'any.